Les normes sanitàries a causa de la pandèmia han fet que aquest any els Reis no puguin fer la cavalcada pels carrers del poble. Això sí, els podrem anar a saludar, abans que reparteixin els regals, a l'espai a l'aire lliure que hi ha entre la piscina i el pavelló. S'hi ha d'accedir per l'entrada de la piscina. Dimarts, dia 5, els Reis d'Orient seran, a partir de les 6, al recinte del pavelló, on els podrem saludar en grups de fins a 6 persones, respectant les bombolles de convivència. Hi haurà diferents torns per poder passar a saludar ses majestats. De 6 a 7, nens i nenes de 0 a 3 anys. De 7 a 8, nens i nenes de 3 a 6 anys. De les 8 a les 9, els nens i nenes de més edat, adolescents i adults que vulguin saludar els Reis. Els grups de germans entraran segons l'edat del més petit. Les persones amb necessitats especials no cal que facin cua, s'han de dirigir a l'organització.